Avui al Fet a Mida ens fem ressò de les reivindicacions d'un col·lectiu que porta molt temps treballant i segurament poc reconegut, com és el dels educadors socials. És un sector molt heterogeni. Treballen des d'infants, de famílies desestructurades, fins a gent gran, passant per joves que han tingut, per exemple, problemes amb la justícia. És a dir, treballen amb persones molt vulnerables, però tot i així, tot i les dificultats que comporta la seva feina, viuen en una situació més precària del que convindria. Definim bé el que és un educador social, perquè potser molts de vosaltres ho confondríeu amb un treballador social i no estem parlant exactament del mateix. D'entrada, educador o educadora social podríem definir-ho com aquell professional que ajuda, que dona suport i protegeix persones vulnerables o en risc d'exclusió social i que intervé, media i les acompanya per millorar la seva realitat. Aquesta és la definició més tècnica, però potser podem afegir quines són les tasques que fan aquests educadors socials. Les podríem dividir potser en 4 grups. La primera de totes, ja ho diu el propi nom, la de l'educació. Per què? Doncs perquè eduquen a persones, com bé dèiem, que estan en risc o, per exemple, que formen part de famílies desestructurades, necessiten un cop de mà per tirar endavant. Una altra tasca interessant, la orientació. Orienten i donen suport a aquestes persones que formen part de grups de risc i que també tenen dificultats socials. Per exemple, coses tan semblen senzilles, però no ho són, com acompanyar a joves que estan a pisos tutelats. Una altra tasca interessant també, la de dinamització, la de generar activitats a nivell social i cultural, com fer sortides al museu o fer sortides a la platja. I encara una última funció, n'hi podríem afegir moltes altres, però aquesta potser també és interessant destacar-la, la gestió, perquè organitzen i gestionen activitats de les entitats en les quals emmarquen la seva feina. Malgrat la importància de totes aquestes tasques, de totes aquestes funcions d'aquests professionals, d'aquest col·lectiu, malauradament, en els últims mesos hem vist un degoteig de notícies que ens informen del malestar que hi ha en el sector per la precarització que estan patint. D'això molt més volem parlar avui al Fet a Mida amb la Raquel Rodríguez, que tal com estàs? Perdó, que està a l'altra banda. Raquel Rodríguez, què tal com estàs? Bona tarda. Educadora social del Centre Educatiu de Justícia Juvenil l'Alzina. També ens acompanya el Josep Maria Ferrés, què tal com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Educador social també, en aquest cas al Centre Higiene Mental Les Corts, i ens acompanya també la Mireia Herrero. Què tal com estàs, Mireia? Bona tarda. Herrera? Sí. Herrera, perdona. La Mireia Herrera, educadora social i coordinadora sindical del, diguem-ho bé, la Candidatura Autònoma de Treballadors i Treballadores de l'Administració de Catalunya i que formeu part de la Intersindical Alternativa de Catalunya. Aquesta part sí, eh? Sí, sí, està perfecte. Molt bé, també. Ara a l'inici, per exemple, hem fet aquesta definició del que és un educador social, de les tasques que desenvolupa. Vosaltres afegiríeu alguna cosa més? Us presentaríeu d'alguna altra manera? Perquè abans també deia, no és exactament el mateix que un treballador social, tot i que algunes persones potser podria confondre o la frontera seria difusa. Com explicaríeu la feina que feu, el que és un educador o una educadora social? Jo diria que un educador social és aquella gent, un agent educatiu que, entre altres coses, les que heu comentat, però que dona eines perquè la persona pugui viure o pugui ser el màxim de lliure, entenent, el màxim de lliure possible dins la societat, no? És a dir, que pugui tenir totes aquelles eines que li permetin ser el màxim de lliure i quan parlem de llibertat, la llibertat és un terme molt ampli, no? Però amb màxim d'autonomia possible, no? I amb quins perfils treballeu? Perquè és molt heterogeni. Podeu arribar a treballar amb tot tipus de persones en diferents situacions. Bé, actuem allà on hi ha vulnerabilitat, no? És molt ampli, O sigui, és a dir, on hi ha vulnerabilitat i on aquestes eines no hi són i on cal intervindre per poder-les o construir o reparar, no? Josep Maria, en el vostre cas, per exemple, en el Centre d'Higiene Mental Les Corts, quina tasca desenvolupeu en aquest centre? Bé, nosaltres, jo volia afegir, tota aquesta descripció que has donat i tal, jo crec que el que ens distingeix més com a educadors socials és la paraula trinxera, no? Estar a la trinxera. Els que portem un temps en l'àmbit sabem el que vol dir. Això vol dir que tu fas una feina interdisciplinar. Entonces, la part que està allà donant la cara i els que estem allà, bàsicament, som nosaltres, no? Som els que passem més hores, som els que estem més allà. En el Centre Higiene Mental Les Corts, jo concretament estic a un hospital de dia d'infantojuvenil, d'adolescents, i jo parlaria més de patiment. Sí que és cert que hi ha una vulnerabilitat, però sobretot hi ha un patiment. Hi ha un patiment psiquiàtric, necessita d'una cura. La sensació que tenim
és que de vegades no s'arriba a tothom que necessitaria. Entonces, per desgràcia, el tema de la salut mental és un tema que s'està ben reflectit en justícia, en el que són els centres residencials, i els hospitals de dia també estem ficats aquí, i tenim una miqueta de tot. No s'arribaria a tothom qui fa falta? Per quines raons? Per manca de recursos? Per mala gestió? Perquè farien falta més professionals? Seria molt agosarat dir per mala gestió, diria que és més per manca de recursos o perquè que cada vegada es va afinant més i cada vegada es van produint més coses. A més, tenim tot el tema del Covid, que ja ha passat, però les conseqüències són les que ara més o menys vas rebent, és com una onada. Tenir un grapat de xavals tancats a casa, sense acabar de relacionar-se, sense fer una sèrie de passos, de rituals que abans es feien, com sortir a la nit, per exemple. Totes aquestes coses les hem pogut anar veient reflectides. I de moment encara les estem veient així, estan sortint. Jo crec que bàsicament seria això. Englobaria un aspecte bastant gran, no? Suposo que, a més, cada educador té una percepció de la seva feina. És que, realment, potser una de les particularitats, i és el que dèiem, és que com que és un sector tan ampli, al final cadascun de vosaltres veu una realitat per una finestra i quan és tot un transatlàntic, navegant per un oceà ple de problemàtiques, no? No sé si seria també una mica la visió que tindries tu, Raquel. Esto es verdad, la educación social es muy amplia, va desde, drogodependencias, discapacidad intelectual, de movilidad, cualquier sector marginal de la sociedad y no marginal, porque puedes trabajar en un colegio completamente normal, llevando dinámicas de grupos o educando a jóvenes en un colegio totalmente normal, con lo cual nuestro sector es amplísimo. Y sí, cada uno es como la leyenda del elefante, 3 ciegos definen un elefante, cada uno toca la pata, la cola y la trompa y definen un animal diferente. Nos puede pasar esto, pero creo que la problemática en nuestro sector, creo que estarán de acuerdo mis compañeros, es generalizada porque la faena que hacemos es muy importante a nivel social. Somos esenciales, como se nos ha dicho durante la pandemia, porque éramos 100% presenciales, porque íbamos a trabajar cada día mientras los demás se quedaban en casa, pero luego el reconocimiento no llega a la hora de la verdad a los de la trinxera, com ha dit mi compañero. Essencials de trinxera, però amb molts problemes. Jo sí que voldria afegir una petita cosa en referència. Quan hem parlat de gestió, des del meu punt de vista sí que és una mala gestió. Mala gestió pública. És a dir, el més preuat d'una societat són les persones. Quan aquestes persones tenen situació de vulnerabilitat o de dolor, patiment, etc., se les ha d'atendre. I els agents que estem directament actuant en aquestes situacions i a la trinxera, com diu el company, som els educadors i les educadores socials. La nostra feina no és productiva en quant a diners. És productiva en quant és productiva socialment, en tenir una societat més justa, més equitativa i, si em permeteu, més bonica. Quan les administracions públiques no intervenen i tracten com tracten les administracions públiques als treballadors i a les treballadores d'aquest àmbit, és també una mala gestió pública que es fa en referència a aquest col·lectiu, els educadors i les educadores socials. Hi ha un informe de l'estat de l'educació social a Catalunya, del Col·legi d'Educadors i Educadores Socials d'aquí de casa nostra, és dades del 2020, però han variat poc en aquest sentit. Algunes dades significatives són que, per exemple, 2/3 parts dels contractes que hi ha estan en mans d'entitats privades i l'altre terç en mans d'ens públics. Això dibuixa d'alguna manera la realitat laboral i professional del sector? El fet que hi hagi tant pes de les entitats privades en una tasca tan social com la Com pot ser que es comercialitzi amb la vulnerabilitat de les persones? Ha de ser la vulnerabilitat de les persones i el patiment un lloc on guanyar diners perquè es guanyen diners? Aquesta és la pregunta que jo faria. No hauria de ser tot gestionat absolutament des de lo públic? Per tant, jo sí que crec en la internalització absoluta dins lo públic de tots aquests sectors, al màxim, si més no possibles. Jo no dic que el tercer sector hi pugui intervindre en situacions concretes, però la meva pregunta és aquesta.
Et diria, però, i les fundacions, per exemple? Perquè hi ha fundacions que a priori no tenen tampoc l'ànim de lucre, que podria tenir algunes empreses, que algunes s'hi han ficat a buscar el negoci, però després hi ha les altres que són les fundacions. Clar, potser el que caldria és fer un... El que caldria potser és analitzar seriosament i tenir en compte seriosament el col·lectiu, la tasca que es fa, i potser fer una anàlisi profund del que hi ha i del que caldria fer al respecte, no? Però si més no, clar, tot són opinions, La meva és aquesta, és que tot, al màxim possible, hauria d'estar gestionat des de lo públic. Josep Maria Argal, no sé si des del vostre punt de vista, quan us compareu amb altres professionals de l'àmbit del que podrien ser serveis socials, etcètera, sou com aquells professionals que sempre esteu una mica per sota, en el sentit de tracte, en el sentit de retribució, de reconeixement. No sé quina percepció teniu del paraigües en el qual esteu. Bueno, jo discrepo una miqueta en això, és que depèn, perquè jo crec que, a veure, jo me vaig tirar 13 anys, 14 anys treballant en CRAES, no té res a veure, per exemple, Benestar, que és d'on te dependrien, amb, per exemple, el Departament de Justícia, on les condicions són molt millors que les altres, els convenis són molt millors. A Sanitat estic en un conveni molt similar també al de Justícia, però molt bo. I a nivell de reconeixement d'altres col·lectius, jo puc parlar del meu, nosaltres estem a Sanitat bàsicament hi ha 3 grups, hi ha el grup 1, que són metges, després vindríem el que són infermers, educadors socials, treballadors socials, i després hi hauria administratius i uns altres subgrups que... I a nivell de reconeixement dels altres companys que tinc i tal, de metges i tal, jo crec que, em sento bastant reconegut i bastant recolzant, no? Sobretot al·lucinant molt amb la capacitat adaptativa que tenim, no? I la capacitat de trobar de vegades solucions en coses complexes, no? Suposo que perquè ja pelo uns anys... Sona molt intern per això, no? Entre vosaltres, tal com ho expliques. Sí, però penso que parlava del treball interdisciplinar. O sigui, jo no busco el reconeixement, per exemple, el gestor de la meva empresa, no? Perquè no és amb el que estic treballant, no és amb el que tiro endavant un cas. Entonces, si vaig a parlar de la resta de la gent amb la que he estat o he compartit, sí que m'he trobat bastant reconegut en aquest aspecte. Però reconec, per exemple, que els anys que vaig estar treballant en centres, a la de Gaia, sí, entre l'equip d'educadors ens reconeixem tots moltíssim, però el que eren altres escalafons de lo que és la pròpia administració, allò era, era una jungla, ni si sabien que existia pràcticament, no? Perquè és que us trobeu cadascun de vosaltres, és que cadascun de vosaltres us trobeu amb realitats molt dures. Raquel, és una feina molt vocacional la que desenvolupeu al final? Muy vocacional porque reconocida económicamente no está. O sea, los que estamos en este sector estamos a pesar de nuestras condiciones y de nuestros salarios. Y en cuanto al reconocimiento, me alegro muchísimo de que tú te sientas así de reconocido, pero en el sector de justicia juvenil la realidad es muy diferente. No nos sentimos reconocidos por la sociedad porque es una faena muy desconocida, solo se habla de nosotros cuando hay algún caso grave, de alguna incidencia dentro de un centro, no se conoce nuestra faena y la administración... una opinión personal, y del colectivo nos sentimos bastante ninguneados, de segunda, porque donde hay otros colectivos con los que sí se negocia, a los que sí se escucha y a los que sí se reconoce, a nosotros sistemáticamente se nos ha puesto en una posición de segunda línea constantemente. A la hora de recortar somos los primeros y a la hora de reconocer nuestra faena somos los últimos. Però no són pocs, perquè en realitat, si mirem les xifres de les persones, dels nois i noies que volen exercir d'educadors socials, segons almenys aquest mateix informe, n'hi ha més. És a dir, van créixer de 5.073 que hi havia al curs 2016-2017 a 5.600, quasi 5.700, 3 anys després. Per tant, hi ha molta gent que vol fer el que vosaltres feu, malgrat això. Bueno. I en aquest cas, a Justícia Juvenil, no troben gent per treballar-hi. Per tant, potser caldria analitzar per què... Però com és possible que hi hagi, per exemple, gent que s'hi vol dedicar,
que a més es veu que la inserció laboral és molt ràpida. En menys d'un any la majoria de professionals formats troben feina, però al mateix temps ara estem en vacances i segurament a molts llocs els hi costa trobar gent, personal, per cobrir aquestes baixes. No hi ha cobertura. No s'entén. Doncs per les condicions. Abans el company deia, amb tota la raó, no? L'administració pública, els educadors socials, tant a benestar, ho comentava, vull dir, va en la mateixa línia, els educadors que formen part del Departament de Benestar estan igualment infravalorats, però en concret a justícia juvenil, clar, les condicions d'abandonament del col·lectiu són tals que la gent no hi vol treballar, però és que no només això, és que la gent que hi és està treballant en aquests moments amb por. Hi ha por? ¿Qué os trobeu? ¿Qué pasa? Agresiones casi, puedo decir, semanales, tratos vejatorios por parte de los usuarios, insultos, amenazas, coacciones. A una compañera le han tirado una botella de orín encima el otro día, a otros 2 compañeros los han agredido físicamente de tener que acabar en la mutua. I davant d'això, quina resposta... Perquè imagino que, igual que ho esteu dient aquí, ho heu dit aquí per toqueria. Sí. És que la resposta és ajornar reunions. O sigui, nosaltres el que demanem, entre moltes altres coses, però el que demanem és que, sisplau, construeixin equips educatius suficients amb les condicions òptimes per poder desenvolupar la tasca que ens pertoca. I ens trobem que no tenim... els equips educatius no es poden conformar, les persones que estan al front, com que hi ha treballadors amb trajectòries dilatades que arrel d'aquests processos d'estabilització que hi ha hagut a l'administració pública han anat a ocupar altres llocs, Justícia Juvenil s'ha buidat de referents i no hi ha persones que estiguin al capdavant. I les persones que queden doncs estan una mica en quadre, Y otro problema muy importante que le ha mencionado antes es que las malaltías mentales en jóvenes han subido desde la pandemia una barbaridad. No tenemos recursos donde enviar a los chicos que nos llegan en estas condiciones. Somos un centro de justicia juvenil, no terapéutico. No estamos preparados ni formados para tratar malaltías mentales y cuando los queremos derivar a centros son tan pocas las plazas que hay que no hay salida para estos jóvenes. Y entonces estar en un centro como el nuestro, lo único que provoca la respuesta del sistema es, aislamiento, contención, desescalada, pero eso conlleva a que estemos expuestos a un nivel de agresividad por parte de estos jóvenes que no rigen con su plena capacidad y esto es una violencia continua porque la solución para un chico con un problema mental no es mantenerlo en aislamiento o sancionado continuamente porque no puede seguir una normativa tan rígida como la de un centro de justicia juvenil, con lo cual nos expone a nosotros también. Per tant, centres que estan en aquest sentit descol·locats perquè reben gent més enllà de les seves funcions o capacitats, no hi ha places. El problema que hi ha també és que quan tenim un perfil que és terapèutic, a les unitats que porten les qüestions terapèutiques tenen una normativa estricta que parlen de que no volen que siguin perfils violents. Aleshores, clar, la nostra tasca va dirigida a donar eines perquè aquella persona es desenvolupi autònomament, però clar, aquella persona té uns patiments, com comentava el company, i tu no pots resoldre-ho allò. Per una banda, tu reps com a professional violència, però aquesta persona també està rebent violència institucional perquè no està sent atesa com correspon. Mireia, hi haurà mobilitzacions al final aquest juliol? Perquè estaven anunciades. Estem treballant amb això, sí. No podem especificar, però sí, i a més animem que no sigui només una qüestió dirigida als educadors i educadores de justícia juvenil. Obrim l'espai a que sigui una mobilització general de tot el col·lectiu. No sé, Joan Maria, si vols, exacte. Sí, jo és una cosa que volia afegir, que una de les dificultats que tenim com a col·lectiu és que estem bàsicament bastant dispersos, no? El diagnòstic que heu fet de justícia juvenil és superacertat, perquè jo he estat també uns quants anyets allà, fent reduccions i tal. Has estat a molts llocs, Sí, perquè per uns quants anys, encara que no ho sembli. I, el que té l'educació social és que feina depèn de com sigui, no te'n falta, no? Depèn de les ganes que tinguis d'embrutar-te les mans. Això és així de clar, ja ho hem parlat abans, no? Hi ha vocacions i tal. El que passa és que la gent no és masoquista. I quan estem parlant de que és que a l'estiu no tenim gent que surt i tal,
Clar, qui va allà? Aquell, amb una mica de mala sort, insultar-te és el millor que et pots trobar, no? Però l'altre que et pots trobar és ja agressions, coses que afecten la pròpia dignitat, no teva, com a persona. Llavors, moure's amb tot això és molt complicat. I el mateix va ser justícia, que jo crec que passa en centres. Jo vaig estar fa temps a centres, però crec que el panorama no ha canviat gaire, perquè encara conservo alguns amics, i dels pocs, perquè tothom s'ha anat marxant, no?, de tot això. Però el que dèiem, no sé que siguis una persona amb un cert tarannà de patiment, quasi masoquista, vas, és veritat, vas així, no? Clar, també hem d'entendre la professió d'educació social, i amb això no estic justificant, però vull dir, nosaltres, per definició, estem nedant en... És com si estiguéssim nedant en aigües braves, no?, en el mar, hi ha temporal, no? Normalment si tu nedes i hi ha temporal em passes aigua, no? I és aigua salada i... Això seria el que passa. Però malauradament, quan hi ha mal temps, acabeu tots afogats. Perdona que et tens, Maria, que és el moment de fer la pausa que fem ara aquí del programa i després, tranquil, que seguirem parlant. 2 minuts i seguim aquí parlant d'educadors i educadores socials al Fet a mi de la vostra televisió local. Més amable de l'educador social possiblement és la porta d'entrada de moltes persones que després descobreixen què és la seva vocació i s'hi acaben dedicant. Després hi ha l'altra cara, la que sentíem en aquesta taula, amb aquestes agressions, aquests insults i, malauradament, tantes i altres situacions que, a més, es troba un professional molt precaritzat. Com aguanteu? Si ja directament us ho dic, perquè el que abans deia Josep Maria, que hi ha molta gent que es crema, hi ha molta frustració en general en el vostre ram? Hay, pero también hay muchos buenos momentos. A mí me gusta mucho mi trabajo. Llevo 18 años haciéndolo, me gusta mi trabajo. No me gusta ver en qué se ha convertido el servicio, que ha pasado de los años 90 a 2000. Cataluña fue un referente europeo maravilloso. De hecho, yo acabé en Cataluña por esto mismo, porque es el único sitio que no ha privatizado la justicia juvenil, por ejemplo. Y de la estructura social que teníamos, la cantidad de actividades, la inversión que había allí, la capacidad de reponer educadores, si había una baja se sustituía, teníamos todas las facilidades cuando yo comencé a trabajar en el 2005. Esto se ha ido reduciendo hasta el punto de que ya no te cubren bajas, de que no tenemos material para actividades, de que todas esas agencias externas que venían, algunas días cobrando, claro, ya no las podemos contratar porque no hay dinero, sueldos congelados durante un montón de años, asuntos propios, retalladas de todo tipo. Ha precarizado muchísimo el servicio. Pero que quede claro que los que estamos ahí son muy vocacional y nos gusta, y hay momentos muy divertidos con los jóvenes y se crean unos vínculos afectivos muy bonitos també. I costa posar precisament aquests límits? Perquè a vegades també s'han de posar, imagino, certs límits entre el que és professional i el que és personal. A vegades deu costar també, perquè s'empatitza molt amb les persones que... Seria saludable i sa. Si no ho pots fer, i jo ho veig bastant complicat. Jo sempre m'he plantejat, però des que vaig començar, no? I, per exemple, quan estava a centres tenia molts dies que no sé què cony feia allí, no? I el que tenia ganes era d'anar-me'n. I, bueno, vas canviant. Aquesta professió te permet anar canviant i anar tocant coses i anar t'enriquint, sobretot, molt. Estàs a justícia juvenil, comences en centres, acabes en salut mental, te vas enriquint, és molt d'anar agafant, fas una mica l'esponjeta. A mi el que em serveix moltes vegades és que quan entro a la feina, és la feina, no? És com si vas a la piscina i te tires, no? Abans de tirar-te a la piscina, tu estàs allà amb el teu banyadoret, notes el tal, et tires, i quan estàs a l'aigua ja és un altre tema, estàs en un altre element, no? I quan surto un altre element. A mi m'ha ajudat això, anar tirant. Suposo que cada un té la seva estratègia, perquè si no és bastant complicat aguantar tant de temps, perquè hi ha molt de malestar. Perquè a veure, és fantàstic portar-se bé amb els companys i tot això, no? Però estem en un àmbit de treball, de patiment, de vulnerabilitat i de contínues projeccions que et fan els usuaris cap a tu i que això també se reflecteix en el treball d'equip. De vegades el treball d'equip, trobes el teu raconet, trobes tal, però de vegades és difícil, perquè tens una manera d'actuar, l'altre té una altra, i sobretot perquè ens movem en el terreny de l'arbitrarietat. L'arbitrarietat de l'usuari, no l'arbitrarietat nostra, que no hauria de ser. Però sí que quan l'usuari que tens allí tota la seva vida ha viscut en arbitrarietats i tal, el que te projecta cap a tu és això. Entonces, com entomes tu, com tu treballes això, cada un té que fer el seu exercici. S'aprèn.
T'anava a dir, Mireia, que estem fent bastanta radiografia de l'actualitat, una mica també del passat. Reptes, si parlem allò ara mateix què necessita el sector, poso diferents elements, i tu mateixa em dius. Ara cada vegada són més les dones, per exemple, que es dediquen a educació social. No sé si falta, per exemple, que... Ara i abans, és a dir, l'educador social té una base de cura i cuida fonamental, sobretot, i d'acompanyament, i de protecció, parlàvem abans, no? Són tasques on el col·lectiu de dones és molt ampli. Ja tenia presència i cada vegada en té més, en realitat. I cada vegada en té més, sí. El problema és que les condicions cada vegada són menys i aleshores, abans parlàvem, ens comentaves, com aguanteu? No, no aguantem. Directament, no aguantem. Això què vol dir? Que centres, com parlàvem abans, de justícia juvenil, estem parlant de si un torn té 16 persones, ara mateix, són dades actuals, 14 estan de baixa. 14 de 16. Estem parlant d'això, no aguantem. No aguantem. Tampoc es pot aguantar que en certes edats hagis d'estar desenvolupant unes tasques a uns nivells tan bèsties, perquè vèiem, abans ho deies, la part amable i fonamental, imprescindible, com és l'oci i el lleure, la part fosca, que sovint no surt i que agraïm profundament, jo crec, els que estem aquí, que hagueu tret, estar en certes edats és molt complicat i nosaltres creiem que en aquest sentit s'haurien els reptes passen per una millora absoluta de les condicions laborals de tot el col·lectiu. I quan diem de les condicions també econòmiques, o sigui, per un reconeixement de l'essencialitat del col·lectiu, és a dir, estem parlant de que els educadors socials no poden fer vaga, perquè què passaria? Un dia sencer sense educadors socials, què passaria? Pensem-ho. Pensem-ho. Què passaria, no? Aleshores, som un col·lectiu essencial, tan essencials com poden ser els bombers, els metges... Los bomberos tienen el 80% de presencialidad en una vaga y nosotros el 100%. No tenemos posibilidad de ir a la huelga. Els reptes passen per condicions laborals, per reconeixement de l'essencialitat, per tenir segones activitats que ens permetin acabar les nostres carreres professionals donant a conèixer, posant en pràctica tot el que hem après. Passa per aquí. Moltíssimes gràcies als tres per haver estat aquí. Treballadors essencials de trinxera, malauradament en situació precària, amb moltíssima gent que s'hi dedica de forma molt vocacional i a qui els hi devem molt, perquè treballen amb persones molt i molt vulnerables i no ho fan per diners, en aquest cas ho fan perquè el millor actiu que són les persones brillin a la nostra societat. Moltíssimes gràcies de nou i fins la propera, que vagi bé. Molt bona tarda.